Avui ens hem reunit la taula de mobilitat de les Terres de l'Ebre i jo com a alcaldessa de Tortosa he tornat a demandar i reiterar diferents reclamacions i necessitats que tenim com a territori. En primer lloc, el fet de tindre unes millores ferroviàries. Necessitem un sistema de rodalies adequat, amb horaris i amb trens que responguin a les necessitats que tenim aquí a Terres de l'Ebre, però evidentment també he recordat que aquells 4 abans que se'ns van prometre es tornin a posar en funcionament. Només se'n va posar un al seu moment, que la pandèmia va aturar, i que en tot cas el que volem és recuperar aquell servei i que es compleixi allò que es va anunciar, que eren aquestes 4 abans, 4 freqüències entre Tortosa i Barcelona, passant per Tarragona, i per tant ens unia d'una forma semiràpida amb aquestes 2 ciutats. A banda d'això, també hem tornat a reiterar i reclamar que pari l'Euromed a l'estació de l'Aldea Amposta Tortosa. Entenem que és molt necessari que l'Euromed que passa per allí s'aturi a Terres de l'Ebre i evidentment també hem parlat de la mobilitat interna a nivell de Terres de l'Ebre pel que fa a bus. Creiem necessari que aquell bus express que tan bé està funcionant entre Tortosa i l'Alcanar tingui més freqüències, per tant es pugui doblar les seves freqüències i per tant ens uneixi d'una forma ràpida, com està fent en aquest moment este bus express entre Tortosa, Amposta, la Ràpita i Alcanar, però també hem reclamat que hi hagi un nou bus express que ens uneixi amb Riumar, passant per Amposta, per Sant Jaume d'Enveja, per Deltebre i per tant que arribi també de forma ràpida al Delta de l'Ebre. A la vegada hem celebrat les millores que hem tingut pel que fa a la connexió en cap de setmana amb Deltebre i amb Riumar. Creiem que Tortosa havíem d'estar connectats amb el Delta de l'Ebre, amb la nostra comarca també en caps de setmana, i a la vegada, i per últim, també he reclamat que hi hagi millores pel que fa a la connexió en bus, pel que fa a Tortosa amb l'aeroport de Reus o Tortosa pel que fa també a la connexió amb l'estació de l'AVE i també amb la ciutat de Reus. Entenem que és molt necessari també que estem connectats, aquesta mobilitat és necessària i per tant ens cal millores que demandem una vegada més en nom també de la ciutat de Tortosa.